L'Associació de Suport als Malalts i Familiars de Càncer del Vallès Oriental, Oncovallès, ha celebrat aquest divendres el seu sopar benèfic anual. Ha estat una cita que, com sempre, ha comptat amb la participació de representants d'institucions, membres de la societat civil i voluntaris, a banda de col·laboradors de l'entitat. El sopar ha començat amb una ponència que enguany estava dedicada a la immunoteràpia i ha servit per donar a conèixer les novetats de la tercera edició de l'Oncodines Trail, la convocatòria més important que es fa a la comarca per recaptar diners per la lluita contra el càncer. En només dues edicions, l'Oncodines ha recaptat 180.000 euros i esperen en aquesta tercera edició, que ja té les inscripcions obertes, superar els 100.000 euros. El sopar d'Oncovallès ha servit també per bufar les espelmes del 20è aniversari de l'entitat. Un centre hospitalari de referència a nivell de país i amb un toc calmat i de pau a l'Olga Pérez. Per tant, per ella, un petó molt bé.